I anem a guanyar diners. S'agarrem el bracero, anem passejant i me tens que triar 4 vedrioles. Tu en tens molt de vedrioles o què? Jo no molt, no. O les més velletes? Esta també té bona pinta. També està bé, esta també. Una altra, li falta una. Aquella, també té bona pinta. Mira. I estas me les quedo jo a mi. No, si la tire i la trenque jo per ahí i s'agarren del bracero. Quina enveja mos tindrien en Ondara si mos veren passejar per allí els dos. Dirien, quina parella tan guapa que va per ahí. Segur que mos dirien, demà tornaran a passar. És que això m'ho digueren a mi una vegada. Digueren, demà tornarà vostè a passar. I dic, què li agrada com passe? Diu, no, per acabar-lo de veure-lo, perquè com està tan gran. Bueno, ¿vos li fa falta algun amuleto per la sort o...? No ho sé. No gasta mai amuleto? No. A pèl? Bueno, dona-li alguna, no? Dona-li alguna cosa, no? Perquè sempre una granoteta o algo, no? 2 granotetes, a veure si li dona sort. Així volem que tot el món diga sort. Toca la granoteta, a veure. Molt bé, ja són les granotetes i anem a veure què li donarà la primera vedriola. Què li donarà la primera vedriola? 4.000 pesetes! Ui, han funcionat les granotetes. Taca, les granotetes. Anem a veure la segona vedriola, què és el que li dona la segona vedriola? 5.000 pesetes! Ui, toque. Anem a veure la tercera vedriola, no perdem temps. 1.000 pesetes! Ui, ja són 10.000 pesetes, número redó, i la quarta vedriola que li donarà... 5.000 pesetes! Ja tenim 15.000 pesetes. Molt bé, no? Molt bé. Ara m'he de triar una de les 4. La més vella. No, de la xica, no de les vedrioles. La segona, sí. La segona, pensa vostè que és la més vella? Pues jo no diria que no. Sí, està un poqueta caeta. Ara, ens agarrem el bracero, on anem, i anem a veure què és el que té dins la vedriola. Ai, cuida. No vull pensar-ho, ben clar. Ai! Quina gràcia, que tu fora ell, la puc tornar a gastar i tot. No li ho dia jo, que m'agarra la que estava buida. Però no es preocupe, perquè així n'hi ha uns cartonets que milar. En este cartonet vostè va milar i pot comprar i pagar quan li done la gana a vostè, perquè de moment milar ja li regala a vostè este meravellós televisor. Un televisor dual que podrà escoltar les pel·lícules que fa Canal 9 en el seu idioma original. Però tenia vostè 15.000 pesetes? Sí, 15.000 pesetes. 15.000 pesetes. Ai, que m'ha caigut el telèfon. Ai, que m'ha caigut. Si ho multipliquem per 9, quan serà, xiquetet? 900.000 pesetes! 300.000 pesetes i una monedeta, pues en total s'emporta vostè el televisor dual estereofònic en color i 140.000 pesetes! La enhorabona. Gràcies a que jo tots els dies estalvié estes 5.000 pesetes. Jo he dit que Ondara era terra d'artistes. A xulos, a tangos, a lo que faça falta no es guanya ningú. Jo ara necessito una tanguista o una bona tanguista.